Bé, varen sentir un estruendo, després molt de policies, molt de bomberos, molt de renou i bueno, varen sortir, varen veure el que havia passat. Jo visc aquí molt a prop, a dos o tres números a davant, i bé, aquest edifici jo crec que se va fer reforma tot en el final de l'hivern. No fa molt que l'han obert de nou,